també hi ha un component de coneixement, d'intel·ligència, és un pensament més elaborat, un pensament més primari, passa a mi, o arribar a una edat, fer balanç i posar-te bona nota. Ara que comença el nou curs, jo us poso ja la bona nota, excel·lent, superior, que tinguem un gran curs. Gràcies. De manera que tècnicament, gràcies al vostre bon cafè i a la vostra destresa tècnica, podrem veure un petit PowerPoint. Jo em faré petit i el PowerPoint es farà gran a les vostres pantalles. Aquest tirant actual, que veieu aquí ara intitulat... A totes y a todos. La verdad es que estoy muy contento de estar aquí con vosotras y con vosotros. Cuando recibí vuestra invitación con ese título tan atractivo, Asociación de Maestros y Profesores Jubilados de Catalunya, pensé que yo no podía faltar ahí. Actes com aquests en fem uns quants durant l'any i ara que sortirem de la pandèmia doncs els programarem amb més precisió, però hi ha d'altres activitats i d'altres actes que funcionen durant tot l'any i que els organitzen els propis grups en si mateixos, perquè els grups són l'ànima de tota l'associació. Rella és una associació de mestres, docents jubilats, que fa uns 10 anys que va néixer. La idea és trobar-nos un grup de docents que ja estem jubilats per fer activitats. L'associació Rella va començar pensant molt en el tema del voluntariat educatiu i amb el tema de la política educativa, que nosaltres com a persones que ens hem jubilat tenim una expertesa i un coneixement que podem aportar al funcionament de l'educació, doncs la nostra saviesa. I també molts de nosaltres pensem que la nostra etapa no s'ha acabat amb la docència, sinó que podem col·laborar a les escoles, amb institucions, fent voluntariat educatiu. Però no deixem de tenir grups que vulguem gaudir d'aquest món de jubilats i del temps lliure. Llavors tenim grups per fer activitats com, per exemple, passejades, un cop al mes fem una passejada. Tenim grups d'activitats que fem sortides, organitzem cinefòrums, organitzem trobades artístiques.